Hola, en aquest vídeo el que anem a fer és configurar l'accés FTP com a usuari local. Anem a utilitzar, com sempre, un servidor d'Ubuntu i, a més, ja havíem instal·lat l'aplicació VSFTPD per a fer l'accés anònim. Per a fer l'accés com a usuari local anem a utilitzar el mateix programari. Bé, abans de començar amb totes les proves, el que vaig a deixar compartir-vos i mostrar-vos un document que teniu en l'àrea en l'aula virtual, que és el PDF que s'anomena FTP, i en on trobareu algunes ordres que vos van a ser útils per a fer aquesta pràctica i aquestes comprovacions. En principi anem a veure així com tenim ordres per a crear usuaris amb home i password o sense home i sense password. Ja veureu com això a l'hora de fer les proves com a usuari FTP serà útil, i també com canviar o modificar el password d'un usuari, o també com esborrar usuaris, o esborrar usuaris per no home, o esborrar tot, usuari i home, evidentment en els servidors. I també com esborrar carpetes i fitxers, podem veure així també una sèrie d'ordres útils. I evidentment algunes que ja coneixem i que havíem comprovat, com ara com iniciar, parar, reiniciar o veure l'estat del servei FTP o qualsevol altre servei que instal·lem en el nostre servidor. Els usuaris anònims ja havíem fet un poc la prova i havíem configurat per a poder fer un accés i poder també ja havíem canviat les directives per a poder veure com podíem no només descarregar fitxers, sinó també pujar-los al servidor, i com teníem de fer certes coses com crear carpetes dins de la carpeta srv/ftp, que era importantíssim crear dins d'aquesta carpeta una altra carpeta amb una sèrie de permisos i propietaris per a que el servei funcionara correctament. Per tant, això ja ho havíem vist, i quines directives activar per a poder fer distintes operacions. Se m'havia oblidat comentar-vos en el vídeo anterior que efectivament per a poder també esborrar carpetes que no havíem vist aquesta part teníem que activar la directiva anon-ada write enable, que sí que l'havíem activat però no havíem comentat que ens permetia, com veieu, esborrar carpetes i fitxers en la carpeta incoming, que era la que teníem permisos per a fer coses. I també una directiva que no hem vist i que també és important és veure com podem d'alguna forma, quan ens connectem, estar dins d'una carpeta o estar dins d'una altra carpeta. La directiva anon-root igual a la carpeta que especifiquem, quan ens connectem al servei el que fa és connectar-nos, quan fem la connexió es connecta dins d'aquesta carpeta directament. Si volguérem que quan fem l'accés ens connectarà directament des d'incoming, posaríem /srv/ftp /incoming i canviaríem o estaríem una vegada fem l'accés dins d'aquesta carpeta. Bé, ara anem a treballar la part d'usuaris locals, i abans de fer totes les proves sí que m'agradaria explicar-vos coses que són importants per a que després quan fem les proves us queden també més clares, i també saber que tota aquesta informació la podeu contrastar en aquest document com us deia abans. Bé, és importantíssim posar la directiva local enable yes, que això ens permetrà fer l'accés amb usuaris locals, i ara veurem com crearem un usuari per a l'ocasió i com podem fer aquesta connexió. I tindrem que efectivament canviar aquesta directiva en el fitxer que ja coneixem, l'usftpd.com, que es troba dins de /etc. Com farem l'accés? Amb l'ordre FTP espai la IP del servidor, però en aquest cas, en lloc de connectar-nos com a anònims, el que anem a fer és especificar un usuari que anem a crear per l'ocasió amb la seva contrasenya i així poder fer les proves. Què passa si únicament ens connectem activant la directiva local enable yes? El sistema, com a usuari local, ens va connectar, però evidentment si no toquem res ens va connectar la carpeta /srv/ftp, que és la que diríem està configurada per als usuaris anònims. Però si nosaltres no especifiquem local enable igual a yes i ens connectem com a usuaris locals, ens connectarà des d'aquesta carpeta. I què passa quan ens situem en aquesta carpeta? Que una vegada i dins, com us comenta així, quan ens connectem amb l'usuari local per defecte no quedem engabiats en /home
barra, diríem, o sigui, no es connecta dins del nostre home, sinó el que fa és connectar-nos en barra srv barra ftp. Això pot ser perillós perquè ens va permetre navegar per tot el sistema i això pot fer que puguem veure informació d'altres homes, d'altres usuaris i de més que no ens interessa per a res. O pot ser perillós perquè un usuari inexpert podria esborrar alguna carpeta o algun document del sistema i després deixar-lo que no funcionarà bé. Per tant, el que anem a fer és activar una sèrie de directives, com aquesta sí és importantíssima, que és la chroot local user igual a yes, que el que va fer aquesta directiva és, quan ens connectem com a usuari local, és deixar-nos dins del nostre home en el servidor i engaviar-nos, és a dir, que no ens va deixar que iscam d'aquesta carpeta. Bé, així, una vegada hem posat també aquesta directiva, hem activat els usuaris locals i hem posat aquesta directiva yes, el que passarà és que una vegada ens connectem, només ens va deixar navegar per les nostres carpetes i descarregar fitxers. I a més, es va produir un error quan fem la connexió, que és el que vos documenta així, que ens saltarà l'error 500. Com veieu, jo sí ja he fet una connexió prèvia amb un usuari de prova que tenia que he muntat per a l'ocasió i fixeu-vos que quan jo ho configuro així el que passa és que apareix l'error 500 i me diu que el servidor VS-FTPD està d'alguna forma rebutjant les connexions que estic fent des de la màquina local. Per tant, el que vaig tenir que fer és canviar altres directives o posar altres directives. I per a resoldre aquest error el que tenim que fer és posar la directiva a allowWriteTable chroot a yes i així ja aconseguirem que no salte l'error 500. I evidentment la directiva que tenim que posar també, la directiva write-enable igual a yes, també sí que ens permetrà ja crear carpetes i esborrar-les i fer tot tipus d'operacions dins del nostre home del servidor. I una vegada comentat les coses que anem a fer en aquest vídeo, ja passé a fer les proves directament. Bé, prèviament jo, com sempre, ja tinc que iniciar les meves màquines locals, en concret el servidor, i així el que vaig a fer és crear primer de tot l'usuari per a fer les proves, l'usuari local a aquest servidor. Que vaig a fer? Executar l'ordre sudo add user i crear un usuari per a l'opció, que en aquest cas l'anomenaré local user FTP, per exemple, encara que sigui un poc llarg el nom. Me demana la contrasenya de l'administrador i fixeu-vos que me diu que ha creat ja l'usuari, que ha creat també el seu home i a més m'ha de demanar el seu password, que vaig a posar el mateix, local user FTP. Me diu que torni a teclejar i ara me va demanar altres dades, com el seu nom complet, que puc deixar tot per defecte en blanc, però fixeu-vos que me demana el seu, telèfons, i altres coses. Li vaig a dir que sí, que és correcta la informació i inicialment ja m'haurà creat dins de la carpeta home en el servidor ja tindré la carpeta local user FTP. I en aquest usuari és el que vaig a fer les proves des del meu client, en aquest cas el Linux Mint, com a usuari, diríem, local. Bé, ja també tenia, prèviament, havia arrencat el meu usuari, o sigui, el meu Linux Mint, el meu client. I bé, el que vaig a fer primer de tot, si a cas és comprovar com efectivament pot ser perillós si jo només activo els usuaris locals i ho deixo així. Per exemple, si jo em vaig al servidor i comprove on tinc el vsftp/conf, veig les directives que tinc, veuré com sí que tinc actius els usuaris locals i com tenia abans, sí que tinc també el write-enable de yes i com tinc les directives que havia posat per a l'anon mkdir i demés.
I fixeu-vos com, si jo faig la connexió amb aquestes directives i demés, bueno, comprovaré també que el servei s'està executant correctament, que està iniciat sense errors. Vale, me diu que sí. Pues si jo ara faig la connexió des del meu terminal, execute l'ordre amb la IP del servidor, en aquest cas vaig a connectar-me com l'usuari que he especificat abans, local user FTP, per a fer aquestes proves. Fixeu-vos que me connecta, no me dona cap problema, i si faig un dir, pues, en principi sí que pareix que m'engavi allà dins del meu usuari local. O sigui, no me posa dins de la carpeta barra UCR barra SRV barra FTP. És a dir, que ja m'he llistat des del meu directori local. Ara, em deixa navegar per altres carpetes? Me diu que sí, que he canviat de carpeta, i fixeu-vos com me deixa navegar per tot el sistema. Me deixa accedir a l'usuari admin, veig que està l'usuari admin 01 dins del sistema, me deixa, per exemple, canviar i veure que efectivament totes les carpetes del sistema puc accedir a elles, canal ACD barra media, i veure inclús tot el que hi ha ahí, i bueno, en aquest cas si no hi ha res, però bueno, me deixaria navegar per tot el sistema i això no és convenient. Aleshores el que tinc que fer és engaviar-lo i no deixar-lo eixir del seu home, per a assegurar la seguretat del meu sistema. Per tant, vaig a tancar la connexió i el que vaig a fer és en el servidor activar les directives que us he comentat abans. Per tant, el que vaig a fer en aquests moments és, sobretot, especificar dues directives importants per a engaviar a l'usuari local i que no pugui eixir d'ahí. Vaig a editar una altra vegada el fitxer de configuració i després de la directiva local enable puc comprovar si hi ha altres directives ahí i aprofitar-me perquè algunes van estar escrites, i el que vaig a fer és posar la directiva chroot local user yes. Amb aquesta directiva el que vaig a fer és engaviar l'usuari. Però què passa? Que si només especifico aquesta directiva me va donar un error quan me connecte com a usuari local. Ho podem comprovar, guarde, isc, reinici el sistema, posar servei, minutit, comprove que està executant-se sense errors, i ara vaig a fer una altra vegada des del meu client l'accés com a usuari local. Local user FTP amb la mateixa contrasenya, i en principi fixeu-vos com m'apareix l'error que vos comentava abans. M'està rebutjant. Jo així me diu que ahir no puc fer res, o sigui, no puc fer canvis dins de la meva carpeta, que no és lògic. Aleshores jo no podria així fer un negatiu, per exemple, de carpeta. No podria crear una carpeta de una carpeta. Me diu que el servei no està disponible i que el servidor ha tancat la connexió. Torne a tancar la connexió del meu servidor i ara sí vaig a activar la directiva adequada en el meu servidor FTP per a que pugui fer canvis, pujar documents i tot dins de la meva carpeta local en el servidor. Així, per exemple, si jo especifico la directiva hello write table chroot igual yes, guarda els canvis. Evidentment tinc que comprovar que sí que és també important que estigui activa la directiva write enable igual a yes per a poder fer canvis i fer coses dins del meu home.
Bueno, doncs ja una vegada guardats els canvis, dins del sistema, comprova que està executant-se sense errors, bueno, reinicia primer de tot, i després comprova que no té cap error i que s'està executant correctament. Aleshores, ara ja puc anar una altra vegada al meu client i torno una altra vegada a fer la connexió. En aquest cas, si vaig a posar, per exemple, en el local user FTP, fixeu-vos que ara ja no salta l'error 500 i me va deixar engabiat dins de la meva carpeta. Si faig un canvi de directori, me'n vull anar un directori per darrere per a veure el home dels altres usuaris i faig un dir. Fixeu-vos que ja me diu que no, que jo estic des de la meva carpeta local i que no puc navegar per tot el sistema. Aleshores estic assegurant la seguretat del sistema. I així podria crear una carpeta com a la mkdir prova, per exemple, i la crearia, i al fer la carpeta podria veure que puc passar a la carpeta prova, i dins de la carpeta prova, si farà un llistat, podria veure com efectivament ahí està buit, i podria crear una carpeta, per exemple la carpeta prova 2, i veure que efectivament s'ha creat. I podria executar ordres com ara get, com ara put per a pujar documents, get per a baixar-los, tot el que es trobarà ahí, jo podria pujar-lo i baixar-lo, tindria els permisos adequats, i també podria esborrar carpetes, per exemple la carpeta que acabo de crear la podria esborrar, i bueno, com veu ja m'ha esborrat la carpeta prova, i si ara faig un llistat de directori ja me diu que no hi ha res ahí, i podria evidentment navegar, però sempre engabiat dins del meu usuari, dins del servidor, en l'estructura que me crea amb el seu home, diríem local, no a la meva màquina, sinó de forma remota en el servidor. Bé, la resta d'ordres, com ara descarregar documents o pujar documents, ja les hem vist abans amb l'usuari anònim, i tindríem també la possibilitat de fer-ho com a usuari local. I un poc per a assegurar la seguretat, per valga la redundància, tindria que afegir les directives que us he comentat. I evidentment també podria fer l'accés com a usuari, diríem, amb l'entorn gràfic, amb el navegador de fitxers. Podria així especificar ftp la IP del meu servidor, ftp, i així en aquest cas vaig a dir-li que vull connectar-me amb un usuari registrat. Especificaré local user ftp i amb la mateixa contrasenya. I me podria connectar. I fixeu-vos que així ja m'apareix que la carpeta que he creat està ahí, i podria agarrar qualsevol document del meu ordinador i pujar-lo a aquesta carpeta. Per exemple, podria anar al home o a la carpeta de documents, que hi tindrà alguna cosa, i agarrar, per exemple, aquesta foto, copiar-la en Ctrl+C, tornar al meu servidor FTP i copiar-la dins de la carpeta prova, d'una manera més senzilla o més còmoda que utilitzant el terminal. Tot se pot fer sense cap problema. I bé, amb això acaben els vídeos del servei FTP. En vam veure l'altre dia o en l'altra ocasió com a usuari anònim, i ara ho hem vist com a usuari local, i també hem vist el problema de no configurar bé el servidor FTP i cal posar les directives idònies i correctes per a que no tindre un poc problemes de seguretat, i també que els usuaris puguen executar operacions com ara crear carpetes, pujar documents o baixar-los del servidor FTP. Molt bé, ens veurem al proper vídeo.